Aigua de febrer, bona pel sementer. Al febrer, tot el món té que fer. Al febrer, abriga't bé. Amb les febres del febrer, el metge no hi pot fer res. Carinyos de sogro són com els dies del febrer, pocs i freds. El febrer no deixa ovella ni corder. En sol matar més el febrer que un carnisser. Mai ha passat el febrer sense vestir l'almeler. Oronetes pel febrer, mal any ve. Pel febrer busca la sombra el llebrer, però no tot el mes sencer. Pel febrer has de llaurar allò que al març vulgui sembrar. Pel febrer, carnestoltes ve. Pel febrer, crits de lloca i ous al galliner. Pel febrer, un dia al sol i un altre al braser. Per la Candelera, una hora sencera. Quan febrer viu, el fred reviu. Qui tus pel febrer, tossirà pel març i per l'abril també. Per Sant Valentí, el fred hi arriba a la fi. Sol de febrer mai dura un dia sencer. Febrerer del curt, més roïn que el turc. Si la Candelera plora, el fred ja és fora. Si la Candelera riu, el fred és viu. A Carnestoltes totes les bèsties van soltes. I sembra faves per Sant Blai i en menjaràs tot l'any.